Igual que diem que la cooperativa com a tal és majorista i és minorista, diem que la cooperativa, quan fa operacions amb les persones sòcies, no fa compravendes. Aquesta adjudicació del lot de producte no és una compravenda, perquè la compravenda és un contracte que es fa en el mercat i, per tant, amb aquesta finalitat lucrativa, entre parts independents. Mentre que aquest acte d'adjudicació del producte que ha comprat la cooperativa conjuntament a la persona sòcia no són dues parts independents. La persona sòcia és membre de la cooperativa, en forma part. Això és una operació interna de naturalesa societària. De fet, la compra-venda mercantil es defineix com el que fa una compra d'un producte amb ànim de revendre-la i obtenir un lucre, un guany en aquesta revenda. Això no succeeix així a la cooperativa i l'Audiència Provincial de Barcelona, en dos moments diferents, va dictar dues sentències reconeixent que l'estalvi cooperatiu és consubstancial a la cooperativa de consum i reconeixent que en aquestes operacions entre la cooperativa i la persona sòcia no hi ha compra-venda i que les cooperatives són uns operadors que actuen en la distribució de productes amb finalitats diferents a la del lucre. I quan parlàvem d'aquesta agrupació, la llei ho reconeix i la llei et diu les cooperatives de persones consumidores en realitat són una agrupació de compres. I per això, perquè pugui ser factible aquest estalvi cooperatiu, la llei diu que la cooperativa és alhora majorista i minorista. Per què diu que és majorista? Perquè hi ha moltes vegades que el producte s'ha de vendre a preu de cost, no es pot vendre mai per sota de cost. Per tant, l'única manera de que la cooperativa pugui comprar com qualsevol altra empresa és que se la consideri una majorista. Però alhora se li diu que pot transmetre la menuda o que és minorista perquè es considera precisament això, que són les persones consumidores agrupades les que han fet l'operació directament. La cooperativa només és un instrument per aconseguir l'accés a aquests productes i a unes millors condicions de qualitat, d'informació i de preu, generant per tant aquest estalvi cooperatiu.